Dels 14 milions del pressupost, una gran part, 3 milions i mig, aniran destinats a millorar la imatge de la població a partir del pla d'imatge de poble que presentaran en les pròximes setmanes. Responen d'aquesta manera a una de les sensacions dels veïns que demanen l'arranjament de vies públiques, soterrament de línies elèctriques o la neteja i el manteniment del nucli urbà, però també de camins rurals i zones de platja. Els comptes per a l'any vinent creixen, tot i que amb la premissa de mantindre en els límits actuals la pressió als contribuents. Per tant, vol dir que aquest increment pressupostari, igual que l'any passat no va haver increment increment d'ordenances fiscals, tot i que es van retocar una sèrie d'ordenances l'any passat, aquest any, per a l'any 2017, no hi ha hagut cap tipus de modificació de les ordenances fiscals. Segons l'alcalde, el creixement es fonamenta en una major aportació de subvencions i a la sol·licitud d'un préstec de mig milió d'euros. Aquest últim factor no farà, diu, que puja l'índex d'endeutament una operació de crèdit de 498.000 euros, podríem pensar que eh, perjudica la hisenda municipal, i no és així. No és així. La ràtio d'endeutament de del Tebre, eh, fent, tenint en compte este préstec de 498.000 euros, eh, caurà al 50% 58,9%, la qual cosa que és uns límits històrics. Algunes de les obres més destacades incloses al pla anual són l'adequació del complex esportiu amb 160.000 euros, l'edifici social pressupostat en 100.000 euros o la primera fase del pavelló fluvial, al qual destinaran 350.000 euros.